depressió, ansietat, trastorn bipolar, esquizofrènia, i altres psicosis. trastorns obsessius compulsius, trastorns del neurodesenvolupament com el TDA, el trastorn de l'espectre autista o els de l'aprenentatge. Trastorns de la personalitat. de la conducta alimentària o addiccions. són alguns dels problemes de salut mental més comuns que afecten una de cada 4 persones en algun moment de la seva vida. Hi ha 1.000 milions de persones al món que presenten un problema de salut mental i prop de la meitat veuen afectada de manera invalidant la seva qualitat de vida. Són trastorns molt freqüents que representen una càrrega personal, familiar i social molt forta. La sensibilització i la recerca en salut mental sempre són essencials, però després de gairebé 2 anys de pandèmia estem convençuts que ara és més necessària que mai aquesta marató, i així ens ho transmeten els experts, que han observat un gran impacte especialment en els joves. Batolins i batolines! Pels nens i nenes, pels joves, pels nostres familiars, per la societat. Us necessitem! Aporteu el vostre granet de sorra portant un donatiu a l'escola. Ajudem-nos a posar color i vida a milers de serveis.